Ei, què passa? En aquest vídeo us ensenyo com preparar una classe amb intel·ligència artificial. No us passa moltes vegades que teniu una classe per la tarda i no teniu temps per preparar-la d'una manera correcta? Doncs d'aquesta manera podreu preparar-la d'una manera molt ràpida i super eficient. Ja veureu que us encantarà. Prepararem la classe en 3 passos diferents i per cada pas utilitzarem eines diferents. Primer de tot, utilitzarem una plataforma que es diu Xmind. I com la utilitzarem? Doncs entrarem a Xmind i ens descarregarem l'aplicació per l'escriptori. Jo ara aquí ja me l'estic descarregant i mentre es descarrega us vaig dient què haurem de fer. El que haurem de fer serà anar a ChatGPT i dir-li que ens faci. Li dic, fes-me una planificació en format Markdown per preparar una seqüència de classes sobre dinàmica de fluids. Els documents que tinc són els que t'adjunto. I li adjunto tots aquests documents. Fes una planificació molt detallada, perquè si no la fa molt curta. Que el ChatGPT és bastant vago, És molt gandul. Vale. I aquí ens comença a fer el codi en format Markdown. Vale, nosaltres ja hem iniciat la sessió i ara, abans de tot, haurem de copiar aquest text, anar-nos al bloc de notes, crear un arxiu i enganxar-ho aquí. El guardem en format MD i veiem que ara ens surt que l'arxiu és de tipus MD. Li direm aquí importar. I li direm importar en format Markdown. I ara sí que sí. I ara veiem com hem creat un mapa conceptual amb un codi que ens ha generat ChatGPT. Llavors, comença per la sessió 1, que ens diu que es comprendre els fenòmens de la dinàmica de fluids i la seva importància, introduir els conceptes de règim de circulació en fluids, explicar l'experiment de Reynolds i el concepte de número de Reynolds. Aquest seria el contingut i aquestes serien les activitats que ens proposa. I això per la sessió 2, sessió 3, sessió 4, sessió 5, 6, 7, 8 i 9. Ens ha planificat 9 sessions. Llavors jo aquí ja sé més o menys que avui hauré de fer la sessió 1 i la sessió 2. Però si per exemple no ens interessen les activitats, les podem eliminar, ¿vale? Podem minimitzar aquesta part d'aquí. Aquí veiem que podrem adjuntar diferents coses, com per exemple un vincle. De fet, podríem també canviar el format i per exemple posar-lo d'aquesta manera. I ara ens quedaria en aquest format, que potser ens agrada més. Un cop ja hem fet l'estructura i ja tenim un mapa conceptual que també ens podrem descarregar, guardar, exportar, el podem exportar com a foto, com a PDF, que serien les dues maneres que tenim de descarregar-nos-el gratis. Anem a descarregar-nos-el en PDF. Ja el tenim aquí en PDF. I a més està molt bé perquè no ens el talla en fulls d'A4, sinó que ens el posa tot seguit. Això és una molt bona manera de preparar un resum per donar-li als alumnes perquè ells sàpiguen què és el que entra dintre d'aquest RA o dintre d'aquest tema. S'assembla molt a aquells resums que hi havia al final dels temes de quan utilitzàvem llibres. Un cop tenim un mapa del tema que donarem, el que faria jo ara com a següent pas és anar-me'n a Notebook LM, pujar els mateixos arxius. Aquests documents ens els hauríem de
descarregar en PDF, però bueno, de moment farem només amb aquests documents que ja tenim en PDF, i el que faria seria generar un podcast, que ens el farà segurament en anglès, perquè com aquests tres documents són en anglès i té preferència per l'anglès, doncs el farà en anglès. Jo, per exemple, no tinc cap problema amb que els faci en anglès, però si ho volguessis en espanyol, doncs li podries demanar que t'ho fes en espanyol, En català ho fa molt malament. Pues ara ja ens ha generat l'àudio, que serà el podcast que nosaltres ens posarem mentre cuinem, mentre anem a la feina caminant, o estem en el metro, etc. O sigui que anem a donar-li al play. Welcome back, everyone. We're taking a deep dive today into the world of pressure and flow. The unsung heroes. Yeah. Of, well, everything. Yeah. From your morning shower Absolutely. to huge oil pipelines you see snaking across continents. Exactly. We've got a really cool mix of sources for this one, some engineering articles, Oh, nice. and even dynamics. You know, what's interesting about this field is that it's often working behind the scenes. Totally. You know, just quietly influencing What is our everyday Aquí veiem que podem canviar la velocitat perquè la faci més ràpida per si tenim menys temps. Si el volguéssim fer en espanyol, doncs creem un altre, pugem els arxius, li donem a personalitzar i li diem fes el podcast en espanyol. Ja li donem a generar i tornarà a trigar una estona. Vale, doncs aquí ja tindríem el podcast en espanyol. Hola a todos, bienvenidos a nuestra inmersión profunda en el mundo de la dinámica de fluidos. Dinámica de fluidos. Exacto, y hoy vamos a explorar cómo la presión y el flujo ¿Sí? de fluidos son esenciales para la vida cotidiana. Absolutamente. Me imagino que la elección de la válvula adecuada depende de la aplicación específica. Sin duda. Claro. Imagina una planta química donde se necesita controlar con exactitud Ajá. el flujo de un ácido corrosivo. En ese caso, se necesitaría una válvula resistente a la corrosión y con un mecanismo de control muy preciso. Claro. Usar la válvula incorrecta podría tener consecuencias desastrosas. Exacto. Sí. La seguridad es siempre la prioridad número uno. Y ahora, volviendo a la presión. Ajá. Mencionamos al principio el manómetro de presión de tubo de Bourdon. Sí. Es la única forma de medir la presión de un fluido. No, en absoluto. Existen varios tipos de manómetros. I la tercera eina que utilitzaria per preparar les classes ja com a última part és Revisely. Primer ens haurem de registrar amb Google, amb el compte de registrar-nos, i jo li donaré a Quizzes. Què farem? Doncs afegirem un document i amb la versió gratuïta podrem seleccionar 5 pàgines perquè Kahoot ens fa pagar per utilitzar la creació de preguntes amb intel·ligència artificial. De moment seleccionem les 5 primeres i li direm que ens faci multiple choice. Li posarem les màximes de preguntes i aquí ens anirà fent preguntes sobre les 5 primeres pàgines. Bueno, i així aniríem fent, vale, totes les preguntes. I un cop tenim les 5 primeres pàgines, doncs li tornem a adjuntar el document i ara deseleccionem les 5 primeres pàgines i seleccionem les properes 5. I també triga 5 segons a generar les preguntes i ja tenim preguntes sobre les següents 10 pàgines. Vaya, que bé. I així podríem revisar que sabem el contingut correctament abans d'anar a donar la classe. D'una manera ràpida i senzilla, Heu vist? És una passada això. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, per tant doneu-li like i subscriviu-vos al canal. També compartiu-ho amb aquella persona, amb aquell company a qui li podria interessar.
Com podem veure, cada vegada tenim més eines diferents que incorporen la intel·ligència artificial i saber combinar-les per un objectiu concret serà molt important per guanyar eficiència en la nostra tasca docent. Adeu!